Hi ha una cosa que, per molt que la sàpiga, sempre em deixa flipat. Totes les persones hem començat sent una sola cèl·lula. Poc després de que els vostres pares... Ja sabeu. Com s'arriba d'una cèl·lula a una persona? Aquesta és la gran pregunta que em faig, i per respondre-la, utilitzo... un peix? Sí, un peix de la peixateria, del mercat, un peix de l'aquari, un peix del mar... un peix. Soc el Joan Roncero, investigador predoctoral de l'IDIBEI, i investigo com una sola cèl·lula inicial és capaç de formar tota una persona. És a dir, estudio el desenvolupament embrionari, en concret, el desenvolupament embrionari del peix zebra. No, no es tracta de cap animal fantàstic, ni d'una quimera entre un peix i una zebra, no. Es tracta d'un peix molt petit que segurament heu vist més d'una vegada en un aquari. Potser us estareu preguntant... Però Joan, per què estudies un peix si no s'assembla gens a nosaltres? Doncs sí que ens assemblem, sí, i molt. Per començar, el peix zebra és un vertebrat, és a dir, que té esquelet, com nosaltres. I a part, compartim més del 70% dels gens amb aquest peix. Per entendre'ns, si el nostre llibre d'instruccions tingués 100 capítols, 70 capítols serien idèntics als del llibre d'instruccions del peix zebra. I alguns d'aquests capítols contenen informació molt important sobre com formar un embrió. Per entendre què és un embrió, m'agradaria que féssim un exercici de meditació i us visualitzéssiu a vosaltres quan tan sols feia 5 dies que éreu a la panxa de la vostra mare. D'acord, potser és un exercici d'introspecció una mica bèstia. M'he passat. Però si poguéssim fer aquest exercici, què penseu que veuríeu? Doncs ja us ho dic jo, una pilota de només 200 cèl·lules. Potser us semblen moltes, però penseu que quan naixem tenim més de 20.000 milions de cèl·lules al nostre cos. I totes venen d'aquesta pilota. Les cèl·lules de l'embrió es divideixen en dos tipus. Unes que es troben a l'exterior i que més tard donaran el que segur sona la placenta, i unes que es troben a l'interior, que són les cèl·lules que acabaran formant el nostre cos. Però la vida de les cèl·lules dins l'embrió no és plàcida. A vegades, algunes cèl·lules de l'interior de l'embrió es moren, per errors interns o perquè ja no són necessàries. Però no us preocupeu, que se'ns morin cèl·lules és normal. Sabeu que aquest cuerpo serrano perd cada dia entre 50 i 60 milions de cèl·lules? I el vostre també. Si això ens passa quan som adults, per què no ens hauria de passar quan som una pilota d'unes quantes cèl·lules? Doncs bé, si les cèl·lules afectades o amb errors continuessin a l'interior de l'embrió, tindríem un greu problema. Però l'embrió és supereficaç i resolutiu, i s'ha vist com les cèl·lules de l'exterior tenen la capacitat de menjar-se aquestes cèl·lules defectuoses de l'interior. Actuen com un mecanisme de defensa. Jo, en concret, estudio quins són els mecanismes pels quals l'embrió té aquesta capacitat d'eliminar cèl·lules defectuoses. I com ho faig? Recordeu el llibre d'instruccions on cada capítol era un gen? Doncs jo vaig arrencant capítols i miro si l'embrió segueix tenint aquesta capacitat de defensar-se. Si arrenco un capítol i veig que l'embrió ja no pot fer-ho, això significa que aquell capítol, aquell gen, tenia informació molt important per fer aquest mecanisme. I com sóc capaç de valorar si l'embrió elimina les cèl·lules que moren? Doncs tan fàcil com fent-li fotos i gravant-lo. Es podria dir que sóc fotògraf i cineasta d'embrions. Aquest tipus de recerca s'anomena investigació bàsica. Segurament, sense la ciència bàsica, no tindríem la ciència que tenim avui. De fet, podríem dir que la ciència bàsica és l'embrió de la ciència? M'he flipat, m'he flipat. Talla.